La Fira de l'Oli i l'Olivera d'Espolla 2020 és el diumenge 19 de gener. Fira comercial amb els trolleires de la comarca, exposició i venda de planter, productes artesanals de l'Albera, castellers, grallers, torrades amb oli, allioli i saucissa, concurs de llançament de pinyol d'oliva i molt més. Tot això el diumenge i el dissabte. No et perdis l'actuació del Cor de Veus Blanques Lutiana amb Luti Musicals. Fira de l'Oli i l'Olivera. Us esperem a Espolla el diumenge 19 de gener i també els actes de la vigília. Consulteu la programació a espolla.cat.